Hola a tots i totes i benvingudes a una altra edició de Projectes que Transformen. Avui conversarem amb l'Eloi Serrano, director de la Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus. Hola, Eloi. Gràcies per acceptar. Hola, moltes gràcies a vosaltres. Com sempre, tractarem diversos temes. Sempre ens agrada començar tractant una miqueta amb qui ets tu i una miqueta què t'ocupa ara. I per això creiem que el més interessant era que comencéssim explicant què és aquesta Càtedra d'Economia Social i què fa, quina feina desenvolupa. La Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus va ser creada fa 5 anys i el seu objectiu era aprofundir en la recerca, la divulgació i la docència en economia social. Va sorgir per diverses raons. La primera perquè no hi havia cap càtedra d'economia social a Catalunya en aquest àmbit. De fet, encara no n'hi ha cap. N'hi ha algunes que tenen alguna activitat afí, però pròpiament dita d'economia social és la primera i de moment l'única. Això també ens portava a una reflexió que era que l'economia social i el cooperativisme està infrarrepresentada a la universitat. És a dir, el pes de l'economia social en el PIB no està correlacionat amb el pes que aquesta disciplina té en l'àmbit universitari. I, per tant, volíem contribuir humilment a reduir aquest gap. Al mateix temps, també, la càtedra no deixa de ser una reivindicació d'ampliar els coneixements en economia a les universitats, una disciplina que des de fa bastant de temps està subjecta a una única interpretació al voltant d'uns determinats postulats, i hi ha autors i maneres de gestionar i formes d'entendre l'economia que han quedat arrinconades, i nosaltres considerem que la universitat, com a centre de reflexió i de coneixement, s'han de difondre totes. Aquí em sorgeixen un parell de preguntes. Una, qui sou vosaltres? És a dir, com es crea? O sigui, és un grup de professors que teniu interès per això? I la segona és per què creus que en altres universitats no hi ha a dia d'avui, ara que sí que és un tema més en boga, diguéssim, perquè no hi ha càtedres encara d'economia social? També per diverses raons. La primera, l'economia social és una disciplina que, com t'he dit abans, ha quedat arrinconada. Fins i tot podríem dir que hi ha algunes interpretacions de l'economia que també han quedat arrinconades. Jo, per exemple, sempre els dic als alumnes, si nosaltres anem a la biblioteca i agafem un manual d'economia i analitzem, el mercat de béns i serveis, ens hi fixarem que si no és aquesta paraula és una similar, però veurem que la introducció d'un impost pertorba un suposat equilibri. La intervenció estatal vist com un element pertorbador. A ningú li agrada que el pertorbin. I, per tant, aquesta visió de l'economia per nosaltres és una visió que s'ha d'explicar, que s'ha d'entendre, però no és l'única. A la universitat, sobretot, hem de fugir del pensament únic. I després, la qüestió de qui la va crear. Clar, aquesta disciplina també comporta un cost acadèmic per part de l'investigador, perquè no totes les revistes d'economia accepten articles, papers i coses així, i per tant podríem dir que en el món universitari els professors preocupats per l'economia social acostumen a ser llops solitaris. Si en algun moment trobes que hi ha alguna institució, alguna universitat, que és receptiva a les demandes d'aquests llops solitaris, poden sorgir càtedres com la que hi ha hagut en el Tecnocampus, en el sentit que nosaltres tenim la sort d'estar en un centre universitari eclèctic, obert, heterodox, i per tant hem trobat un recolzament bastant important. Hem pogut veure també, a banda del teu interès per la vessant de l'economia social i solidària, que el teu article, que si no m'equivoco també està vinculat a la teva presentació de tesi sobre la inversió de l'estat espanyol a l'Amèrica Llatina, que ha tingut molt recorregut, has fet diversos articles, has guanyat diversos premis.
volíem saber una miqueta més sobre això, quin interès et va sorgir per aquesta temàtica, no? Semblen a priori temes una mica diferenciats, no? Imagino que vas iniciar per aquí la teva carrera abans de passar cap a un àmbit més d'enfoc d'estudi de l'economia social i també saber això, com et vas aproximar a aquesta temàtica i quina era la teva font d'interès respecte de... Mira, l'arribada tant a l'Amèrica Llatina com a l'economia social no són dos cavalls que m'he de canviar de barret. Vull dir, formen part de... Primer de tot, el que forma part és d'una interpretació que no sóc l'únic, hi ha més economistes que intenten tractar l'economia des d'aquest àmbit, que per mi és molt important entendre que l'economia és una ciència social. Hi ha una corrent bastant important a la universitat, que és la que domina, que és la que ha intentat situar l'economia en una esfera més allunyada de la ciència social i més pròxima, que podríem dir una ciència exacta. No? I, per tant, la matematització i els models predominen sobre l'anàlisi de la realitat. No? Fins i tot, doncs, recordem quan fins i tot havia hagut algun economista que quan a la crisi del 2008 deia que el que havia fallat no era el model, sinó la realitat, cosa que és extraordinàriament d'una miopia que no... Per tant, per mi era molt important mirar de no caure en aquesta miopia i per això jo em vaig preocupar per fer un doctorat d'Història Econòmica perquè considerava que és una branca de l'economia que vincula i que incorpora disciplines afins com la pròpia història, com la política, com la pròpia economia i que dona unes eines analítiques molt més obertes. No? Vaig començar per Amèrica Llatina per una qüestió sentimental. Jo vaig fer el darrer any de la carrera a Mèxic i una de les coses que em va passar mentre vaig estar allà, doncs que em va sorprendre l'elevat grau d'empreses espanyoles que estaven situades allà i com que allà a Mèxic ja vaig veure que jo volia dedicar-me a la recerca i a la investigació i al pensament, doncs vaig voler investigar per què les empreses havien anat a l'Amèrica Llatina. La part que té a veure amb l'economia social té a veure també per una arrel, fins i tot podria dir que ideològica, que he viscut a casa i d'algunes generacions passades, i també perquè per qüestions de la vida vaig acabar treballant mentre feia la tesi i donava classes a la universitat, anava 2 o 3 dies a Topsal a donar un cop de mà al departament financer. No? Llavors, a partir d'aquesta experiència, vaig veure doncs, què significa l'autogestió, què significa trencar aquell paradigma i que la pandèmia ara ho ha tornat a posar sobre la taula, que pot haver-hi empresa sense empresari, però no empresa sense treballador. Hi ha exemples que ens serveixin per emmirallar-nos a l'Amèrica Llatina? Jo conec exemples de cooperatives o de grans processos de cooperativització de l'economia, però sí que és cert que en un moment, que després tractarem també una mica sobre això, de desindustrialització aquí a Catalunya i que bàsicament les nostres empreses es basen en el sector serveis, els processos que jo tinc en ment i que conec una mica són, sobretot Brasil, un tema molt ampli en el sector agrari i sé que l'Argentina i l'Uruguai sí que van cooperativitzar molta indústria. No sé si s'estan donant, m'imagino, també experiència en el sector serveis i ja el funcionament de les cooperatives a cada país del món és una mica diferent i no sé si creus que hi ha coses d'allà que siguin interessants i de possible aplicació aquí. Mira, hi ha un element que és característic de l'economia social, que és que l'economia social agafa embranzida en períodes de crisi. És vista com un element, a vegades per qüestions de refugi, a vegades per qüestions de replantejament de què és el que ens ha portat fins allà. No?
Amèrica Llatina és una regió que està estructuralment en crisi. I que, per tant, aquestes situacions que a nosaltres ens venen com a xocs, allà formen part pràcticament de la quotidianitat. En aquest sentit, les cooperatives i les empreses d'economia social sovint s'ubiquen en aquelles activitats on l'Estat no hi arriba. Per tant, són uns sectors molt importants a l'hora de, sobretot, en qüestions assistencials, en qüestions de medi ambient i en qüestions, diguem, de polítiques d'integració. Al mateix temps, també, el procés de recuperació d'empreses o de salvament d'empreses industrials, com bé has dit, no? Especialment a l'Argentina, a l'Uruguai, doncs és molt potent. I després hi ha una altra qüestió que també val la pena posar sobre la taula. Jo, a part de dirigir la càtedra i de ser professor del Tecnocampus, també soc investigador del CIDOB, no? I no fa pas gaire, fa un parell d'anys, vam fer un programa de recerca del CIDOB a Cuba. Bé, una de les qüestions que es va presentar, jo vaig estar a Cuba quan es va fer el referèndum de la reforma constitucional. I clar, allà hi ha un element molt important que el cooperativisme ajuda molt en aquests períodes de transició i que poden tenir un rol molt important en l'economia cubana, com és el fet que les empreses poden continuar estant en mans dels treballadors, i per tant, aquella màxima marxista de la plusvàlua per al qui l'ha generat, però poden compaginar amb un desenvolupament del mercat. Perquè bé, de moment la història ens ha ensenyat que pot haver-hi capitalisme i mercat sense democràcia, però no democràcia sense mercat. I per tant aquest és un element que també el cooperativisme ha estat una de les eines que ha ajudat al procés de pacificació a Colòmbia, especialment amb les FARC. Per tant, és un instrument extraordinàriament valuós, penso jo, en l'economia social, posa la persona en l'eix i no impedeix, no és un fre per al desenvolupament de l'economia i de la producció i del benestar de les persones. És una tendència que està sent, diguéssim, acceptada pel govern? O sigui, és a dir, aquest camí, aquest trànsit mitjançant una fórmula d'economia social allà a Cuba? Per curiositat. Bueno, es posa sobre la taula. De fet, el cooperativisme ja té una certa presència bastant important en el món agrari. Però bé, aquesta ha estat una constant en els països socialistes. La qüestió agrària sempre ha estat, ja des de Lenin, una miqueta posar sobre la taula quins eren els incentius per fer incrementar la producció. I hi ha un segment important del món agrari cubà que està en mans de cooperatives. També és veritat que són cooperatives que tenen un cert control de l'Estat, i també comencen a haver-hi amb aquesta llei del cuentapropismo algunes experiències que es van desenvolupant en aquest àmbit. Coneixia un exemple, però que és més curtet i, diguéssim, més estricte, amb l'IRA. Amb l'IRA es va generar al voltant tota una sèrie de cooperatives, una petita inversió pública, per facilitar llocs d'acollida quan la gent marxava de l'IRA i que, per tant, tingués un lloc on treballar, autogestionat, que pogués seguir una miqueta les directrius de les pròpies persones que treballaven i que tampoc tinguessin aquell recel quan anessin a buscar feina, la gent tingués recel en la seva contractació, i com una política passiva, diguéssim, una mica de recol·locar aquella gent i que no hi hagués problemàtica, i això jo vaig descobrir fa 2 o 3 anys, em va semblar brutal. Una d'elles, per exemple, és que fan de guies històrics del conflicte. Per exemple, al nord d'Irlanda tenen una cooperativa ja creada, que és superinteressant i em va semblar molt interessant. A banda d'això... Digues. No, que no ho coneixia, aquesta faceta. No és a gran escala, diguéssim, com amb el tema de Colòmbia, però bueno, que hi ha unes petites experiències allà. A banda d'això, clar,
estem parlant de cooperativisme a països que provenen de règims socialistes. Però i a la inversa, el cooperativisme a mercats tan competitius i a mercats tan capitalistes com pot ser Europa o pot ser Estats Units, és realment viable? O sigui, tal com hem enfocat nosaltres en el desenvolupament de les nostres empreses? La pregunta, Sí, la pregunta té la seva cosa. A veure, jo crec que evidentment que és viable, i no diria únicament que és viable, sinó que és desitjable. No? Per diverses raons. Però torno al que et deia a l'inici. En el món mal dit primer món, el cooperativisme ha estat present. De fet, a l'economia espanyola ocupa un 10% del PIB, que no és menor. El que passa és que sempre agafa embranzida durant períodes de crisi. I aquest és un dels elements que nosaltres, parlo des de la càtedra, volem incidir en els nostres estudiants, que el cooperativisme i l'economia social no és un salvavides per quan les coses van malament, sinó que es pot emprendre i es pot crear activitat des de l'inici. No cal que vingui una mala època, no? Per tant, experiències sí que hi ha hagut. El que sí que també és veritat és que, sobretot a partir dels 90, potser una miqueta abans, quan ja la darrera onada globalitzadora i alhora cau el mur de Berlín i el model neoliberal agafa molta força, es tendeix una miqueta a la societat a desenvolupar-se un cert individualisme també en l'activitat productiva. I, per tant, així com en altres moments de la història a problemes individuals es tractaven de buscar solucions col·lectives, ara hi ha hagut un incentiu a problemes individuals buscar solucions individuals. I, per tant, gran part dels programes que hi ha hagut d'emprenedoria i que hi ha de foment de l'activitat no tenen en accés una concepció gaire col·lectiva. De fet, nosaltres a la càtedra vam fer un treball correlacionant crisis econòmiques amb creació de cooperatives aquí a Catalunya entre l'any 70 i el 2016, que veiem que la propensió a crear cooperatives durant la crisi, per exemple, dels anys 80, va ser molt més alta que en la darrera crisi. Per tant, també hi ha altres elements. També el paper dels sindicats als anys 80 eren molt més actius en aquest aspecte, que també, per alguna raó, el món cooperatiu i el món sindical sembla que no viuen de la mà. I, per tant, aquest és una altra variable que cal posar sobre la taula. El món cooperatiu té força, però no tinc la percepció que hagi agafat molta força després de la crisi. Veurem ara amb el Covid què és el que passa. No? Clar, també t'ho volia enfocar des del punt de vista, m'has parlat, per exemple, de Tuxal, no? També des de la càtedra d'Economia Social d'una universitat, però en general la major part dels projectes, que no sé quina correlació amb el percentatge del que produeixen tenen, que potser són molts però produeixen molt poc, la major part dels projectes d'economia social són a priori molt petits, molt petitons, no? I aquesta és com un tema que últimament s'està donant una miqueta més i sí que el debat s'està començant a generar d'això que anomenem com el canvi d'escala, no? De dir, potser no cal que tinguem 200 cooperatives fent la mateixa cosa, sinó que encara que siguem economia social, per sort o per desgràcia estem emmarcats dintre d'un sistema de lliure mercat i o aprofitem nosaltres també aquestes economies d'escala o com deies, no? Potser ara en un període de crisi creem moltes petites cooperatives, però no sabem el que duraran, no? Jo t'he vist que has desenvolupat molta feina amb Caixa Enginyers, amb Tuxal, etc., que això és un altre volum, no? És una altra lliga, no? Com petites lligues. Aquesta és una pregunta. I l'altra és, com tu sempre emmarques el fet de que tu tens com una
que tu enfoques les coses des del punt de vista dels teus orígens i de l'obrarisme, etc. no? En algunes converses. Creus que l'economia social a dia d'avui és accessible? Dona resposta a gent? Dona resposta a la classe treballadora, realment? Home, aquesta pregunta té... tu vols que faci amics. A veure, jo penso que l'economia social és un híbrid, històricament, que penso que ha estat així, entre l'activisme i el moviment obrer. I crec fermament que ara l'economia social tira bàsicament de l'activisme. De fet, una de les coses que a mi sempre em sorprèn és que quan hi ha reunions amb entitats de l'economia social, els sindicats no són mai en aquesta taula. Llavors, a mi em sorprèn com a vegades l'economia social pot ser presentada com una eina emancipadora i l'instrument, que cadascú pot tenir l'opinió que tingui dels sindicats, i l'instrument que, almenys en el segle XX, ha estat el que ha vehiculat els interessos de la classe desfavorida, no estigui present. Amb això ni carrego les piles al sector cooperatiu ni carrego les piles als sindicats. A Itàlia, fa 3 mesos, el món cooperatiu i el món sindical va signar un acord per mirar d'establir uns mecanismes de coordinació i d'ajuda mútua perquè els treballadors realment no se sentissin sols i aïllats a l'hora de mirar d'encarar projectes per salvar les empreses i quedar-se-les ells. Aquí això no ha passat. Aquí es fan projectes de llei on el treball no hi és representat. I jo crec que això és una variable que hauríem potser de posar sobre la taula. El món cooperatiu està allunyat de la classe treballadora? Jo crec que sí. Jo crec que sí. Però això no vol dir que el món cooperatiu actual no sigui transformador. Evidentment que és transformador. Evidentment que les cooperatives en si mateixes tenen una potència molt forta per canviar el món. Però el món cooperatiu no està present als polígons industrials. Clar, jo no sé si també això és superdiferencial dels diferents tipus de cooperatives. També, és a dir, cooperatives al final és un terme que a Catalunya, en general a l'Estat i a diversos llocs, és un terme que recull moltes coses que són molt diferents, d'habitatge, de treball, i jo crec que sí que és molt diferent l'accés i el possible accés a cada lloc. Segurament també és que s'ha fet molt més difícil, ja que les cooperatives tenen aquesta consideració d'empreses, són empreses socials, s'ha fet molt més difícil arribar a una capacitat d'estalvi que et permeti generar una cooperativa. Però sí que és cert que això està vinculat no només a una capacitat d'estalvi, sinó a el que dius, a que cada cop costa més pensar en un projecte col·lectiu. Abans era tan compartit que l'estalvi necessari individualitzat era molt baixet. I ara, quan pensem en coses molt petitones, i també vinculant-ho al tema de l'escala, l'estalvi que necessitem aportar cadascú és molt gran. I llavors acaben constituint cooperatives, no direm que gent de gran alcúrnia, però sí que és cert que la gent amb més necessitats tindrà dificultats per tirar un projecte així endavant. I el mateix ens trobem amb l'àmbit del consum o en l'àmbit de, per exemple, l'habitatge. A mi em genera un debat intern, a riesgo de crear-me yo enemigos també, perquè entenc la lògica de l'activisme també des del punt de vista del consum, però em sembla també molt menys poderós que des del punt de vista del treball. És a dir, perquè al final sí que apela una miqueta a allò de més que ciutadans gairebé som consumidors i la nostra forma d'activisme polític és deixar de consumir-li a un i consumir a l'altre, no produir-lo. Sí que sé que aquí hi ha copes que alhora
miren això com un consum col·lectiu i per acabar-hi en una generació i en una producció comuna. Per això que nosaltres treballem amb diversos, no? Estem participant en diversos ateneus cooperatius i sempre veiem que el que crida molt l'atenció en el que parlem la divulgació a públic generalista, no? Diguéssim, que no vol crear un projecte, però que s'apropa perquè li interessa, és la còpia de consum. És la còpia de consum i, si pot ser, dels elements bàsics aquells que sabem i que tenim estigmatitzats, no? Que tots aquests ho estan fent molt bé en aquest sentit, no? Som energia, som connexió, som mobilitat. O sigui, i no li trec gens de mèrit en aquest sentit. I no sé si tu veus que aquesta és la punta de llança dels propers anys. Realment, com a element de divulgació, de fer a la gent més propera cap al cooperativisme i després potser fer un canvi de torn, però que per ara potser això és el que ens toca, no ho sé. Bueno, jo penso que és un element simultani, que no és ni seqüencial ni excloent. El treball que fa Som Mobilitat o Som Energia o Som Connexió és extraordinari i és, diguem, referent, i jo diria que per exemple, Som Mobilitat és una cooperativa, jo crec que paradigmàtica en el context europeu, no? Però jo penso també que fer cooperativisme vol dir fer pedagogia. I a vegades pequem d'una certa endogàmia. I hem d'anar als llocs on el cooperativisme no es coneix o no està pensat per als ja convençuts. I, per tant, jo crec que en el moment que puguem trencar aquestes estructures, aquests límits, el cooperativisme agafarà molta més força, perquè hi ha una qüestió que és molt important en relació al cooperativisme i que és important, penso jo, que la gent es doni compte. Primer, que les grans crisis econòmiques que hi ha hagut, exceptuant aquesta que ve derivada d'una qüestió sanitària, però les grans crisis econòmiques que hi ha hagut, ja tinguin arrel financera o tinguin arrel tecnològica, el que sigui, hi ha una característica que és comuna, que és una enorme dispersió entre les rentes del capital i les rentes del treball. I això genera una situació insostenible socialment i fins i tot vitalment. Clar, el cooperativisme, aquesta dualitat entre el capital i el treball, l'elimina. O sigui, no cal fiar-ho tot a les polítiques públiques que poden estar subjectes d'un moviment pendular electoral. El cooperativisme falca molt més, dona una estructura molt més sòlida perquè elimina aquesta dualitat. Llavors, jo penso que falta també un procés de difusió, que potser els organismes públics o els organismes governamentals o els ajuntaments, quan en les seves instruments de promoció econòmica i de promoció de l'ocupació haurien també de posar sobre la taula aquesta possibilitat. O, per exemple, també parlar de manera conscient amb els gestors, amb les gestories, que quan va voler muntar una empresa, la gestoria et diu que hi ha OSL, OSA, i no explica que hi ha també altres elements. Per tant, jo crec que hi ha una necessitat de portar aquesta concepció de l'economia i aquesta concepció de relacionar-nos productivament en la comunitat, perquè, a més, tots aquells elements que presenta el cooperativisme, tard o d'hora ho acaben incorporant les empreses capitalistes. Però ho fan si hi ha una pressió social o a vegades emparades per una qüestió marketingiana. És a dir, les empreses moltes d'elles tenen departaments de responsabilitat social. Quan va haver-hi la conferència del clima vam veure empreses sorprenents que finançaven això. És a dir, les empreses tenen plans d'igualtat,
de transparència. Per tant, mica en mica, i ara amb la revolució tecnològica que ens ve a sobre, encara és més necessari, no? Posar en valor el cooperativisme. Clar, això que dius, a mi està molt bé per enllaçar també el que et volia comentar, que és, a mi hi ha una cosa que em sorprèn molt, i segurament tu, com hi ets dins, potser li veus més pegues que la resta, no? Però m'agradaria utilitzar l'exemple de Mataró, no? Em costa de vegades entendre què és el clic que fa que un lloc determinat es torni tan procliu, no?, a aquesta generació de projectes col·lectius i de projectes cooperatius. Ja entenc que quan estàs dintre, no?, i això potser ho veus tu mateix, gent de Mataró, i potser no li sembla per tant, però la gent que estem ficant en aquest món i no som de Mataró, sí que ens sembla com una cosa molt, molt envejable en l'espai, en les polítiques públiques, en la recuperació de la memòria. I jo tinc una comparativa com molt clara perquè jo soc de Vilanova i la Geltrú i tenim com hauríem de tindre com una vida paral·lela. De fet, les ciutats s'assimilen molt, fins i tot físicament, per mi, jo sempre ho dic, de tamany. Mataró és més gran, però aquí hi ha hagut moltíssima història cooperativa, hem tingut 2 alcaldes exiliats, primers promotors de lleis cooperatives que es van exiliar a Mèxic, com referents molt potents. La fundació que gestionava l'àmbit formatiu de la Federació de Cooperatives estava aquí a Vilanova i la Geltrú. Estava tot allò que teníem a Mataró, aquí hi era, no? I aquí s'ha deixat perdre absolutament. Allà s'ha mantingut molt com el fil, no?, aquest fil cooperatiu històric, mantenint el Cafè del Mar, mantenint diverses coses. Aquí tot això, borrón y cuenta nueva. Aquí no existeix absolutament res. I això m'impressiona. A mi em sembla com... I no ha quedat en res. Vull dir, genera coses, genera projectes, genera espais, genera com un caldo de cultiu que, no sé si tu en algun moment t'has parat a tenir una càtedra d'economia social, si en algun moment això t'has parat a pensar-ho i si et vingués algú d'un altre municipi, on estan aquests clics, no?, per dir, hòstia, com reconvertim això en un pol d'atracció i de moviment cap a l'economia cooperativa? Bueno, res a la vida és unicausal, i per tant hi ha diversos factors que poden jugar. Un d'ells, jo crec que per molt, també me voy a meter ahora en Catalunya, capital París, no? Catalunya és un país molt centralista, extraordinàriament centralista. Tot passa per Barcelona. Fins i tot, si des de Mataró volem anar amb tren a Granollers, hem de baixar a Barcelona i de Barcelona anar fins a Granollers. No? Per tant, nosaltres també hem jugat aquest element de dir, bueno, doncs, Catalunya, capital París, anem a jugar les nostres variables. No? Quines són aquestes variables? Mira, per no menys tenir a la teva ciutat, però aquí s'han donat una sèrie de condicions de manera simultània. Per exemple, hi ha una gent aquí a la ciutat molt preocupada, inclús durant els anys del franquisme, per mantenir viva el valor del cooperativisme, també patrimonialment. Per tant, aquí, Mataró, que ha estat un nucli industrial molt potent a finals del XIX, durant la primera meitat del segle XX, i per tant un teixit industrial, perquè on hi ha indústria hi ha cooperativisme. Per tant, també han tingut figures rellevants en aquest àmbit, com Peiró, etc. I hi ha hagut una gent que ha lluitat per mantenir aquest patrimoni. Per tant, aquesta història hi ha hagut qui s'ha preocupat per mantenir-la viva. També hem tingut la sort de tenir una administració municipal
sensible en aquest tema. Aquesta eina de mantenir viva el cooperativisme i el patrimoni cooperatiu, sense el paper dels ajuntaments, hauria estat impossible. I alhora, en aquestes variables, hi ha la universitat. Llavors, tenim una administració que històricament ha estat procliu al cooperativisme, o com a mínim no ha posat pals a les rodes. Història vol dir teixit, acadèmia i també una gent jove que ha vist com la seva desenvolupament vital en l'àmbit professional l'han vinculat al cooperativisme. Llavors, aquí també tenim origen a cooperatives joves que han agafat molta força, com Som Mobilitat, i experiències noves que van sorgint pràcticament cada 2 o 3 mesos apareix ara la darrera última al supermercat de la Feixa. Hi ha un element, hi ha una massa crítica en la societat que es va retroalimentar. I aquesta combinació d'universitat, història, administració i teixit, doncs no es dona en totes les ciutats. I mira, aquí a Mataró hem tingut la sort que es donés i que, mira, aquests ingredients sembla que es van fent coses interessants. I et volia així una miqueta canviar de tema, perquè sé que també és un tema que a tu t'interessa bastant i m'agradaria parlar-ho tant a nivell global com també la seva vinculació amb l'economia social, que és el tema de la robotització. De la robotització de l'economia, principalment. Que l'has parlat fa poquet, però també en algun altre moment que hem parlat també ho hem comentat. Com veus el futur dels nostres propis llocs de treball? És a dir, intuïm que hi ha llocs de feina, com per exemple el teu, potser estan menys exposats, no? Però mira, aprofito per explicar una mini anècdota. Tinc un amic que és provador de cotxes. És provador de cotxes. Fer proves a cotxes que estan en prototipatge, doncs té la seva perillositat. Hi ha hagut diversos accidents en els últims anys i ell mateix està participant en la projecció i en la creació d'un robot que provarà els cotxes. Això només ho veurà, o sigui, això que diré només ho veurà si veu l'entrevista, perquè no em vaig atrevir a dir-li, no? Però al final està participant, o exagero una mica, però està participant del seu acomiadament, no? Llavors està participant de la creació de la màquina que probablement el substituirà. I si no el substitueix a ell, a una bona part de la plantilla que fa el que ell fa. Segur que sempre es necessita d'un servei humà per analitzar les dades, però si ara són 20 en plantilla, potser són 2. I estem arribant a aquest nivell, a aquest volum de canvi estructural en els nostres llocs de feina. Això, si li sumem que el que dèiem abans, que la major part de projectes en general, fora també de l'economia social, però en l'economia social poc capitalitzats, per tant, poc capitalitzats normalment vol dir amb poca implantació tecnològica. Per tant, serem menys competitius, perquè, com dèiem, encara que siguem economia social, a dia d'avui ens movem al marc en el que ens movem. Tot això, el mateix, genera un caldo de cultiu que no sé com ho veus tu, tant pel global de l'economia com en particular pel món del cooperativisme o de l'economia social. Ja tiraré d'historiador econòmic. Mira, ara mateix tinc la sensació que vivim en un final d'etapa i inici d'una altra. I en aquests moments de canvi mai saps cap a on anirà la història. Jo tinc la sensació que, al igual que la Primera Guerra Mundial va ser l'icona del final del segle XIX, el coronavirus està acabant amb el segle XX. I
Això, per què ho dic? Perquè sempre que hi ha una revolució tecnològica, canvien les condicions socials. Nosaltres no podem entendre la revolució industrial sense la revolució francesa. Són dos cares de la mateixa moneda. Per això, quan escolto algú que diu que una cosa és la política i l'altra és l'economia, penso, si l'economia és la gestió dels recursos escassos, la política és la priorització d'aquests recursos escassos. Per tant, és ideològic, forma part dels valors. Nosaltres defensem el cooperativisme perquè tenim uns valors. Altra cosa és que aquests valors es puguin concretar amb una opció electoral. Això és una altra història. Però l'economia i la política van íntimament lligades perquè estan pensades per gestionar recursos escassos que satisfagin les necessitats de les persones. Per tant, sempre que hi ha hagut una revolució tecnològica s'ha remogut el tauler polític i social. Va haver-hi la revolució tecnològica, van aparèixer una nova classe, quan va haver-hi la revolució del vapor va aparèixer el proletari, l'obrer, que no existia abans. Vam passar d'una societat rural i agrària a una d'industrial i urbana. I amb el que això va representar, les estructures de l'antic règim van caure. Bé, i després, cada cop que hi ha hagut al final d'una era tecnològica, les estructures s'han remogut. La Primera Guerra i la Segona Guerra Mundial formen part d'allò, també la caiguda del mur de Berlín, i ara, no? I, per tant, aquestes revolucions tecnològiques hem d'entendre que gran part d'elles, la majoria d'elles, estan pensades per dues coses. Una, incrementar l'oferta de producte. Segona, reduir la necessitat de mà d'obra. Tota revolució tecnològica ha estat estalvi de mà d'obra. Per tant, això ja ho sabem. Això ja ho sabem. La qüestió està en que si ho sabem, què fem perquè aquesta revolució tecnològica no representi una disminució del benestar de les persones. Clar, fa 2 o 3 dies vaig presentar el llibre de l'Albert Cañigaral que es titula El trabajo ya no es lo que era, no? I ens deia que tindríem 4 llocs, que tindríem 4 feines. És a dir, que anàvem a un procés de deixar de ser treballadors per convertir-nos en autònoms. I que, per tant, aquest procés d'externalització permanent que té l'empresa arribaria al treball. Bé, jo no sé si això és inevitable o no, però el que sí sé és que hem d'intentar des de l'economia social, des dels preceptes de l'economia social, reflexionar i fixar posicions respecte d'això que ve. I una altra de les crítiques, jo ja veus que en l'entrevista d'avui vaig fent amics, crec que el cooperativisme parla molt de la conjuntura present. I jo crec que projecta poc amb els grans temes que ens venen a sobre. I aquest és el gran tema que ens ve a sobre. Perquè el que s'haurà d'adaptar, segons sembla, és el treball, no és el capital. No? Clar, aquí a mi em sorgeix el dubte, no? I també això ho enllaço amb la següent qüestió que volia tractar i que és una de les recurrents que li hem fet a tothom, que és, clar, aquest àmbit que ho he sentit a dir algun cop més, el tema de ens tornarem tothom persones autònomes, no? I sembla que també les polítiques d'ocupació també tendeixen cap aquí, en general, però, clar, depèn d'on fiquis la línia de futur, no? Si aquesta línia la movem una miqueta més enllà, exagerant una mica, però per projectar-nos una mica, la qüestió, per mi, ja no és si ens farem autònoms, si tothom serà autònom i tindrà 4 o 5 feines. La qüestió és si hi haurà feina per tothom, no? I això ho vinculo, per exemple, amb el debat de la renda bàsica, no? Perquè la lògica, exagerant-ho, i potser nosaltres no ho viurem, no? Però la lògica ens porta a pensar
que cada cop veiem més feines mecanitzades i que, per tant, segurament en aquestes revolucions tecnològiques i industrials generarem feines noves que generaran també ocupació. Però, a priori, sembla que cada cop hi haurà menys feina a repartir entre la gent, no? I que, per tant, l'Estat en algun moment, els estats en algun moment, s'hauran de fer, en part, càrrec del benestar de les persones perquè puguin mantenir unes certes condicions de vida. Segurament acabi passant. Si això és inevitable, jo entenc que els estats ho acabaran fent en aquest moment. Sobretot ho patiran aquelles generacions que quedin entre mitges entre que els diversos governs dubtin, no? O vegin que allò ja és inalterable i que no els queda una altra solució. Però això, i portant-ho també cap aquí, cap al nostre present, no? El teletreball, la pandèmia, veient que la globalització també era això, no per criticar-lo, però la globalització no només era la interacció i l'intercanvi entre cultures i també l'empresarial, sinó el fet de que tenim un flux i un tràfic aeri brutal i que si sorgeix un virus en l'altra punta del món, en 12 hores està aquí, no? I que, per tant, ens pot paralitzar l'economia sencera, sigui això, sigui qualsevol altra cosa. Això ens farà en algun moment proper reflexionar sobre la tipologia de polítiques que duem endavant. A tothom li estem preguntant això, no? Si el que estem vivint i que estem vivint també que, per exemple, la Unió Europea hagi fet un canvi de polítiques a l'hora d'intentar sortir d'aquesta crisi, és un tema conjuntural o estructural? Serà així sempre per les futures crisis o és aquesta perquè li ha afectat a tothom i perquè és per un tema mèdic? Vale, a veure, coses que m'has preguntat moltes coses, anem a veure si sóc capaç de atinadament respondre el que m'has dit. A veure, aquesta pandèmia és un assaig general, no? I estem veient com la gent que té feines i té habilitats, té uns determinats skills, no? Perquè en economia hem d'intentar incorporar vocables en anglès, així semblem més professionals, que té skills, diguem, no pateix ERTEs, manté la feina, manté això, i la gent que té una menor capacitació és la que està patint més. Això solament fa falta veure en el nostre entorn quins són els nostres familiars o amics que estan en una determinada situació i els que estan en una altra. Per tant, el risc està en que la recuperació econòmica els economistes són molt donats a posar-li lletres i gràfiques i coses a l'evolució de l'economia. Que si W, que si L, que si U, que si tal. Bueno, sembla que un dels riscos que tenim és que sortim d'aquesta situació, sortim, dic en termes macro, en forma de K. Vol dir que hi hagi una gent que se n'en surti i una gent que no. Aquest és el risc. Aquest és el risc. Què passa amb la gent que no se n'en surt? Però bé, la renda mínima i aquestes propostes formen part de polítiques públiques. I aquestes polítiques públiques, al igual que nosaltres podem llegir en qualsevol manual d'història econòmica que quan va sorgir la revolució industrial, aquell marc institucional que era previ a la revolució industrial no era vàlid, jo tinc la sensació, tinc la reflexió, que la revolució tecnològica que està havent-hi ara fa que el marc institucional que hi ha hagut abans de la revolució tecnològica i de la pandèmia no sigui vàlid per al futur. És a dir, nosaltres hem globalitzat l'economia, però no hem globalitzat la política. Europa té una moneda, que és l'euro, que és la primera experiència històrica de moneda sense estat. És a dir, la moneda, com a màxima expressió de sobirania econòmica, tenim una moneda i no tenim l'estat. Per tant, jo crec que una de les qüestions que pot estar sobre la taula és el paper, el rol que ha de tenir l'estat-nació. Perquè, clar, davant de reptes globals,
regular des de lo local un problema global, home, no ens en sortirem. Es fa necessari pensar en un nou marc de governança. Per tant, quan tu em preguntaves si la Unió Europea és estructural o conjuntural, jo vull pensar que s'han donat compte que ja no pot ser conjuntural. El que passa que també, quan veus que els estats tenen més poder que el Parlament, que els del nord, sempre al nord, tu fixa't una cosa, posis on et posis en el mapa mundi, sempre al nord creu que és millor que al sud. Ja ho van situar bé en el seu moment, no? Quan es parlava de països del sud i països del nord. Ha servit per sempre, Sí. Sigui l'Estat, sigui Europa, sigui... Sempre el nord es considera millor que el sud, quan a vegades hi ha nords que són el sud per altres nords, no? I això no se'n dona en compte. Però, bueno, el cas és que aquest element, no? Aquesta necessitat de traspassar aquest element de la governança és extraordinàriament necessari per fer front a qüestions que són de caràcter global i que ens estan ja afectant la nostra quotidianitat, com és, per exemple, el canvi climàtic, les migracions, les polítiques públiques. No pot ser que hi hagi una pandèmia a nivell europeu i que no hi hagi una autoritat sanitària europea que és la que marqui les normes. Això és inexplicable. Això és inexplicable. Per tant, aquest element jo crec que és un dels elements que s'ha de posar sobre la taula i que, per tant, aquesta construcció, diguem, que traspassi les fronteres de les costures de l'estat-nació, jo crec que és molt necessari i que marcarà la capacitat de poder tenir aquestes polítiques públiques. No, a més, amb tot plegat i amb el tema, per exemple, de robotització que parlàvem, és a dir, a banda del fet de donar-se o no donar-se compte i aplicar-ho o no aplicar-ho, el fet és que un cop aplicat, com tot, com li ha passat a la pròpia Unió Europea i amb la moneda comuna i amb diverses coses, és que també es necessita aprendre fent i anem supertard. Llavors, anem molt tard des del punt de vista en la comparativa de l'empresa transnacional. Es porta molts anys d'avantatge. Coneix tots els mecanismes del treball comú entre països. Ho ha treballat a tope i nosaltres encara no ens hem acabat de plantejar ni ben bé, no? Tenint en compte que, a més, aquest tipus d'empreses, com a format d'empresa supertradicional, són autocràtiques, principalment, i llavors internament el seu debat intern és o cap o molt breu, no? I aquí encara ens estem plantejant, però el tema, no? Per a mi la preocupació també és que quan ens fiquem, això és un tema d'assaig-error i de condicionants també socials, històrics i de més, que és el més preocupant de no haver-se ficat encara. Que quan ens fiquem ens quedarà un trajecte llarguíssim, no? Per poder combatre coses així o per coses tan petites com impostos transnacionals a l'àmbit tecnològic o en el seu moment que s'ha anunciat 1000 cops a les transaccions financeres, que hem sigut els països en general incapaços de ficar-nos d'acord en coses d'aquest estil. Sí, de fet, Piketty, en el seu últim llibre, i també Branko Milanovic i tota aquesta corrent d'economistes que estan tractant les qüestions de les desigualtats, sense esmentar la paraula cooperativa explícitament, però sí que aquest àmbit, aquesta revolució tecnològica, consideren necessàries formes col·lectives de propietat, no? I les cooperatives han d'entendre, penso jo, humilment, s'han de recordar de les primeres lletres del vocable cooperatiu, que és cooperar. I, per tant, cooperar vol dir fer aliances estratègiques. I això és molt important. I entendre que la gestió democràtica és molt més feixuga que l'autoritària, però no ens podem perdre amb la vida de Brian cada cop que hem de tirar endavant. I no hem de barrejar
l'eina amb la finalitat de l'eina. I, per tant, és molt important amb aquests reptes que tu esmentes, doncs el paper del cooperativisme i de l'economia social ha de ser aquest. Millorar en tamany, millorar en coordinació, millorar amb una governança democràtica, fortament democràtica, però extraordinàriament àgil, i entendre que el món és com és i per això el volem transformar, però el món no és com nosaltres volem que sigui, ara. Per tant, hem de tocar de peus a terra. Aquesta també, per mi, és un element important. Això en l'àmbit econòmic, perquè el cooperativisme té un element molt important que els governs l'han de fer seu. Que nosaltres, quan hi ha eleccions i veiem els debats electorals o ens llegim, qui ho fa, els programes electorals, gran part de les mesures, enormes mesures que ells proposen, són mesures ex post. Què vol dir? Són mesures pensades per arreglar quan el desaguisado ja és real. L'economia social i el cooperativisme representen un enorme instrument de mesures ex ante. És a dir, que no són una medicina, són algú que evita que hi hagi la malaltia. O sigui, aquest element d'evitar les desigualtats no hem de després parar-nos a pensar en la renta universal. Si hi ha cooperatives i el perceptor de les rentes del treball i del capital és el mateix, hi ha un element molt important de reducció d'aquestes desigualtats. Si impulsem amb unitats productives que tenen la persona i l'impacte en l'eix, tot això té una sèrie de derivades que fan que la necessitat de polítiques ex post sigui menor. I, per tant, amb aquest element és també que, en quant a política econòmica, s'ha de valoritzar el cooperativisme. Clar, vinculat a això, és supernecessari que perquè l'aplicació de polítiques tant industrials, empresarials, de foment d'emprenedoria o les polítiques públiques en general tinguin alguns elements on agafar-se. He pogut veure que vas participar, si no m'equivoco, mitjançant el CIDOB, a un estudi sobre noves mètriques a l'empresa, a l'entorn de l'empresa, a l'hora de poder valorar el funcionament intern d'una empresa, etc. Això és un tema que nosaltres també, que ens genera com molt interès dintre de la cooperativa. Sempre ho traslladem a dos nivells perquè s'està exercint com molta força aquí des de fa molt de temps, que s'estan buscant noves mètriques des del punt de vista dels estats, alternatives al PIB, això fa segles que ho sentim, mai acaben d'engegar o de fer-se plenament vàlides, i noves mètriques des del punt de vista de l'empresa, que van agafar un gran nivell de notorietat, també per la crisi financera, però també perquè, en part, almenys és dels primers cops que a mi em van arribar, suposo que també per terme generacional, són de generacions diferents, però l'impacte més potent que jo vaig tindre respecte a això va ser amb l'economia del bé comú, que feia una primera proposta, light, però ja enfocava alguna cosa. I ara, sobretot des del punt de vista empresarial, hi ha una diversitat d'intencions més focalitzades. A Catalunya tenim aquestes més vinculades a l'economia social, Balanç Social, Valor Cooperatiu de la Federació. Les pròpies administracions públiques estan com ficant les piles en temes de clàusules de contractació responsable, però alhora, per tot plegat, serà supernecessari que realment tinguin la capacitat d'imposar-ho, no? O sigui, de fer algunes imposicions respecte a aquells volums o aquelles contractacions que desenvolupen. Llavors, no sé si en aquest estudi que heu fet amb el CIDOB heu trobat exemples interessants o una miqueta que heu pogut veure o una miqueta aprofundir en què tractava i quines conclusions vau treure respecte a això. L'estudi era de Caixa d'Enginyers, que ens va encarregar Caixa d'Enginyers aquest estudi, i era
no era un estudi de mètriques des del punt de vista de l'empresa ni de l'impacte, sinó un estudi d'anàlisi dels càlculs d'elements biofísics de l'economia catalana. El que hem fet amb aquest estudi és avaluar l'evolució de l'economia en termes ambientals en un període que va des de l'any 2000 fins ara, també perquè Caixa d'Enginyers és una entitat financera que està preocupada pel medi ambient. Vull dir, és una... No? Quan els explico això als alumnes, no, un banc li preocupa ser socialment responsable i preocupar-se per l'economia verda. I nosaltres el que hem fet en aquest estudi és obrir un meló al voltant de la reflexió, no? D'analitzar què és el que ha passat a l'economia catalana amb uns indicadors, jo diria que insuficients. Per tant, les conclusions són indicatives, però no són definitives, al voltant de l'evolució ambiental de l'economia catalana. I el que hem vist és que des de l'any 2000 fins que va esclatar la crisi, determinats indicadors com la intensitat energètica o les emissions de CO2 o el consum d'aigua anaven incrementant-se. Amb la crisi, aquests indicadors van retrocedir significativament. Va retrocedir perquè va haver-hi una aturada de l'activitat econòmica i, per tant, el proveïment i el consum també es va disminuir. Però el que hem vist és que a partir de l'any 2014, 2013, quan l'economia torna a arrencar, ho fa amb uns altres preceptes. És a dir, ha caigut bastant el consum d'aigua a Catalunya, han caigut significativament les emissions, han caigut la intensitat energètica i el consum d'energia. I, per tant, a vegades també cal fer treballs que ens portin cap a l'optimisme. Perquè, clar, sembla que a vegades un treball és rigorós si descobreix que alguna cosa va fatal, no? I que alguna cosa va malament. No? I, per tant, també no ens hem d'agafar aquest element catastrofista d'una manera estructural. No? Hi ha un pensador de Harvard que és Pinker, no? Que té uns llibres extraordinaris que explica, escolti, d'acord que el món és un lloc complex i a vegades no molt agradable, però, home, la taxa d'analfabetisme al món ha caigut estrepitosament, la taxa de mortalitat infantil ha caigut estrepitosament. A veure, anem a... La democràcia, els règims democràtics s'han extès com mai en altres moments de la història, no? I, per tant, això és un treball que també reivindica una miqueta l'optimisme, perquè estar sempre fent treballs flagel·latius doncs no és... Hem de també mirar cap a l'optimisme. I aquest és un treball que ens dona, ja et dic de manera molt sintètica, elements per dir, com a societat, poques, però algunes coses estem fent bé. Totalment. Clar, tu, en el món de la recerca, és un habitual l'ús de dades, no? L'element quantitatiu a l'hora de treballar i de donar base a aquests elements de recerca. Estem renunciant des de tant el món de l'economia social com des del punt de vista dels nostres espais polítics dintre de que, no ens vamos a engañar, ens emmarquem tots aquí, no? Des d'un punt de vista d'un espai progressista amb els seus diversos àmbits, a l'explotació de dades. És a dir, és l'explotació de dades a l'hora de millorar les polítiques públiques o de millorar les polítiques d'una empresa dolent perquè sí? O és la forma en la que s'analitzen? És a dir, si aconseguíssim que aquestes dades realment
dissociessin la dada de la persona seria un element negatiu? O estem confonent una cosa amb l'altra? O que no la dissocien. És a dir, a veure, jo tenia un professor que em deia que tot economista, davant de qualsevol pregunta, ha de començar sempre de la mateixa manera, que és amb una paraula màgica que a partir d'aquí ja pots respondre el que vulguis, que és depèn. Clar, doncs llavors jo, com que la pregunta és complexa, jo et respondré amb un depèn. No? De què depèn? Depèn en mans de qui està les dades, quin és l'ús que se'n fa d'aquestes dades, com es fiscalitza la tinença i gestió d'aquestes dades. Clar, a mi em sembla bé que hi hagin dades, que el sistema públic de salut tingui el meu historial mèdic, em sembla collonut i necessari, i que m'avisin pel mòbil si saben que sóc asmàtic, que ara ve la campanya de la grip i que m'enviïn un recordatori que estaria bé que em anés a vacunar. Això ho trobo fantàstic. Ara, el que ja em preocupa més és que si jo ara entro a mirar entrades per el Roland Garros, em comencin a arribar ofertes de raquetes de tennis. Aquest és el problema. No? És a dir, però aquest és el debat que ve amb la nova revolució tecnològica. La matèria primera són les dades. La matèria primera són les dades. Són les dades. És a dir, mira, no crec que passi res per fer pública una conversa privada que vaig tenir amb una persona de Som Mobilitat, que jo li deia, bueno, és que està molt bé el servei que doneu vosaltres, però vosaltres teniu la informació de la vida dels socis. Vosaltres sabeu a quins supermercats van a comprar els socis. Sabeu si els socis tenen amants. Sabeu a quins dies el soci va a treballar a tal ciutat i a quines franges horàries. És a dir, per tant, no m'estranyaria que a llarg termini aquesta cooperativa, part del seu core business també, fos la bossa de dades referent a la mobilitat. No? Que la cooperativa utilitza aquestes dades dels seus socis per millorar el seu servei, per desenvolupar nous productes, per fer una gestió ètica d'aquestes dades. No? Bueno, això és... La qüestió està en que si aquestes dades van a parar en mans d'empreses, poques empreses i molt poderoses, o en mans de governs molt autoritaris. I, per tant, tenim el risc de caure en un autoritarisme o econòmic o polític. Per això deia que és necessari també repensar el marc institucional, perquè hem de resoldre aquestes coses. I, evidentment, la gestió de les dades i la gestió d'aquestes qüestions no es pot gestionar des de lo local. Ho sento molt. Clar, en aquest tema hi ha com una problemàtica molt gran sobre la gent, no? No la gent de persones, sinó la gent que tracta les dades. Des del punt de vista empresarial està claríssim, és a dir, això és el que ens dona por. El problema és que això s'ha traslladat també al punt de vista institucional. Clar, tu parles de règims autoritaris. El problema que jo veig és que no és ni els règims autoritaris, no? Sinó que en democràcies més o menys establertes i amb una mica d'història, allò públic, no? Que abans era com un ens que anava una mica a banda i que tenia un marge de decisió respecte al govern, com era obvi respecte a qui governava, ara s'utilitza com un espectre de dubte, no? I que, per tant, quan governa una part, l'altra part posa en dubte el cedir dades al govern perquè no sap el que es farà. I això ja no se'n va cap a règims autoritaris, sinó això està passant als governs europeus. Bueno, és que si això es gestiona malament, podem tenir problemes greus. La qüestió de la informació està íntimament lligada amb el desenvolupament de les societats.
també amb la revolució industrial i amb la urbanitat apareix la premsa. I aquella informació que era cautiva de l'aristocràcia i dels palaus i que no arribava a on no arriba, ara els diaris ho esbomben tot. Per tant, també aquella gent es va sentir despullada davant del nou món. No? El que succeeix és que jo penso que l'element important amb el que tu esmentaves i ho estem veient en la pandèmia, la creixent desconfiança cap a les institucions. No? Jo crec que això forma part d'una característica del nostre temps i hem de saber conviure amb això. Però no és gratuït. Jo crec que això forma part d'un element que ja ve molt enrere, que en el nostre país jo crec que es deu a diversos factors, però en destacaria 2 o 3. Un d'ells és un desprestigi creixent cap al món de la cultura i la reflexió. És a dir, s'ha confós tenir coneixements tècnics en tenir comprensió del món. Jo als meus alumnes els dic que ells poden tenir una carrera i ser perfectament analfabets. Aquest és un element. I, per tant, si nosaltres, durant molt de temps, hem donat una potència al coneixement com una eina instrumental i no com una eina reflexiva de comprensió del món, doncs l'esperit crític ha evolucionat cap a on ha evolucionat. Després, per mi aquest és una variable. L'altra variable és que malgrat, i ara també aquí faré amics, malgrat la situació política que es dona en el nostre país, miri, la transició jo crec que és un procés exitós. Sobretot d'on veníem i on estem. I, per tant, aquest element, diguem, poc reflexiu, també porta a valorar poc les coses. Nosaltres, si llegim la història d'Espanya i la història de Catalunya, veurem que aquests 40 anys de democràcia són un accident històric. El normal en aquest país és que mani un militar, no que puguem anar a votar tants cops com sigui necessari en funció de la correlació de forces que hi hagi al Parlament. I, per tant, aquest és un element que jo crec que es valoritza poc i es frivolitza molt. Probablement perquè realment, malgrat que ara, per edat que tenen els meus pares, resulta que tota la quinta dels meus pares, tots van córrer davant dels gresos. Però el dictador es va morir de vell. Llavors, aquí hi ha també moltes variables a posar sobre la taula. Quan un viu en una societat que no s'ha valorat la reflexió i que es té la sensació que una cosa que no ha costat gaire no se la valora, entrem en elements on es crea una enorme desconfiança cap a les institucions. I la desconfiança cap a les institucions és el primer pas per trencar el sentit de comunitat. No pot haver-hi comunitat sense confiança. No pot haver-hi comunitat sense delegació. No hi ha cooperativa sense confiança ni delegació. I, per tant, aquest trencament de la confiança i de la delegació és el que està portant a un naixement creixent dels populismes. I alhora, també les noves tecnologies estan fent que qualsevol persona que entri a internet i es vegi un vídeo del YouTube o entri a un blog es sent amb autoritat per sentar càtedra en qualsevol dels temes que sigui. Clar, això també és perillós. Cada cop escolto menys gent dir mira, jo d'això no ho sé. Hem portat el cunyadisme a tots els àmbits de la vida, no? I clar,
Això és molt perillós. Això és molt perillós. Perquè hi ha un element que per mi és molt important. Les persones adultes i responsables o les persones que tenen una rellevància social, ja sigui en l'àmbit polític, o ja sigui en l'àmbit empresarial, o ja sigui en l'àmbit que sigui, és molt important que sigui conscient que allò que diu té unes conseqüències i que pràcticament res del que es diu és gratuït. I també ha de pensar què passaria si realment s'apliqués el que està dient. Per tant, vivim temps complexos, també per al pensament. I això també és producte, segurament, també del model econòmic que ha anat imperant-se en els darrers anys, molt orientat al curt termini, a la conjuntura més que a l'estructura, amb un desprestigi creixent de la política i amb un desprestigi, jo crec que alarmant, de la cultura. I quan tu, davant d'una miqueta aquest escenari, també, que jo crec que també va vinculat a una multitud d'interlocutors, més interlocutors, no només des del punt de vista polític, sinó més canals, més punts d'arribada, que potser durant un temps també a la gent han fet sentir que el que diuen té menys impacte del que pensen, perquè hi ha tanta gent comunicant alhora que potser per aquí és una cosa que en algun moment es relaxa una mica. Però amb aquesta situació, el que deies molt bé, que tothom sembla que pugui sentar càtedra. Quan tu agafes a la gent a la universitat d'entre 18 i 22 anys, hi ha un o dos de 23 i 24 que s'han despistat un any i mig al bar, bueno, los aceptamos también y los queremos. I els expliques una miqueta l'àmbit del que és l'economia social, les alternatives reals que genera, que les tenen a la seva pròpia ciutat, que cara ponen, què passa, quina és la reacció. Sé que hi haurà reaccions de tot, però una miqueta els hi sona, no els hi sona, com ho veuen, com ho viuen? Mira, primer, no els hi sona. Per tant, jo ja detecto que no hi ha que tenim un problema de comunicació. Primer, no els hi sona. Després, et venen a dir si el que els has explicat fins ara no val. I part de la nostra feina és dir, no, clar que val, però és que hi ha més coses. És que la universitat és, deixa'm dir-ho poèticament, és el temple de la raó. Si tu vols anar al temple dels dogmes, doncs mira, hi ha esglésies, hi ha històries, i ja vas a altres llocs i ja et creus el que et diuen sense necessitat de comprovar-ho. Però aquí no. I per tant aquí ha d'haver-hi un element orientat al coneixement. Després hi ha un altre element, que és que per les edats que em deies, has de pensar que comencem a tenir una generació de gent que té una determinada edat que ha crescut i s'ha fet gran amb crisi. No coneixen altra cosa. O sigui, no tenen en el seu horitzó períodes expansius com els que vam conèixer els que som menys joves, però encara joves. No ho han vist, això. No ho han vist. O sigui, ells, la seva presa de consciència és amb una crisi econòmica permanent i una crisi institucional permanent. I, per tant, la seva visió del món és bastant apocalíptica. Però quan reflexionen, molts d'ells que tenen el xip posat amb l'emprenedoria individual i el món dels negocis i que la gent que no se'n surt és perquè no s'esforça o perquè no treballa o perquè no... I per tant, és aquesta qüestió de que els perdedors ho són perquè s'ho han buscat. Quan a vegades comencem a parlar d'aquestes coses, Déu-n'hi-do la gent que acaba tenint una alta perspectiva de l'economia social
que acaba tenint una altra perspectiva del cooperativisme i t'he de dir que cada any hi ha una o dues persones que o bé es plantegen de fer estudis universitaris de tercer grau al voltant de l'economia social i també altres 2 o 3 persones que venen a parlar que volen emprendre amb la fórmula cooperativa. I tots arriben a la conclusió que el món no és monolític i que es poden fer les coses també d'una altra manera. Que bé, que interessant. Ens volia acabar amb una última pregunta, una miqueta més d'àmbit general, i sobretot per emmarcar-la et volia ficar un exemple, no? Volia tancar una miqueta així amb un àmbit una mica més general preguntant-te. En aquesta batalla contínua, pràcticament, li podíem dir d'una altra manera, menys bèl·lica, però jo també la sento així, entre el liberalisme i aquelles opcions polítiques que promouen l'intervencionisme a l'Estat, d'una o altra manera. Com estem? Voy a intentar sacarte un titular d'última hora, a banda d'altres que he vist així a l'Amèrica, he ficat els ulls rodons, i et volia ficar un exemple, no? A mi m'agrada portar coses a l'exageració una mica, com per utilitzar-les d'exemple i després rebaixar. Però jo pensava, abans acabant de preparar l'entrevista, en l'exemple no de l'última, no sé si és l'última o la penúltima, no recordo, campanya a les eleccions del Regne Unit. El Regne Unit, amb una estructura de partits una mica complexa, una opció que diguéssim que altres estats podria haver estat fora del Partit Laborista, allà per funcionament, li passa una miqueta com als Estats Units, es mouen dintre del Partit Laborista, guanyen les primàries i presenta com a candidat a Jeremy Corbyn i amb un assessorament a la campanya amb Owen Jones. I Owen Jones portava ja temps, i a la campanya així ho marca molt definidament, com un dels seus elements del mal funcionament del liberalisme, i una de les seves grans campanyes és la renacionalització del ferrocarril britànic, que des que es va privatitzar es va encarir infinitament i és un dels que pitjor puntualitat té. Entonces, esto, com a exemple, com a campanya, com a element paradigmàtic que genera un simbolisme, em sembla meravellós, però avui, mentre acabava de preparar això amb tu, pensava, hòstia, que triste, no? Pensava, en aquesta lluita una mica entre liberalisme i intervencionisme, que una de les grans esperances, que luego se dieron un batacazo impresionante, ¿no? Però una de les grans esperances europees d'aquest espai una miqueta més intervencionista, progressista i a més, com a lema de campanya, no? Exagero, però com a símbol, hagi de portar la renacionalització del ferrocarril. Estamos jodidos. Eloy, dame un mensaje de esperanza. Venga, va. Primero, jo crec que aquesta dicotomia entre liberalisme i intervencionisme, l'intervencionisme no ha marxat mai. Privatitzar és intervenir. Desregular és intervenir. Baixar impostos és intervenir. Per tant, l'Estat ha continuat intervenint. O sigui, els governs neoliberals són extraordinàriament intervencionistes. Perquè regulen. El que passa que regulen d'una altra manera, però no deixen de regular. Per tant, aquest element de la teoria liberal, que això de que el diner ha d'estar a la butxaca del ciutadà i que l'Estado no tiene que intervenir, mira, per hacer esto usted tiene que intervenir. I, per tant, són intervencionistes. La desregulació de l'economia no existeix. El que hi ha és una regulació laxa. Però no hi ha una desregulació. Per tant, aquest és un element que hem de tenir present, perquè després, quan hi ha una crisi financera, hi ha una intervenció, com nosaltres l'entenem, cap a rescatar els bancs.
No? Per tant, la intervenció hi és. El cas de Corbyn i de la situació de l'esquerra, diguem, en general, és que hem de ser conscients que la caiguda del mur de Berlín, els moviments liberals o neoliberals, què diuen? Escolti, tota intervenció estatal és ineficient. Miri, la màxima intervenció de l'Estat, miri com ha acabat. Ergo, tota intervenció és dolenta. Per tant, aquest és un discurs que impulsa moltes de les coses que ens estan passant avui. I l'altra qüestió és que aquest element que hi ha des dels anys 90 també, quan es perd el contrapès geopolític amb la Unió Soviètica, és que també impulsat per una nova revolució tecnològica, els salaris reals van cap avall i les rentes del capital van cap amunt. Però aquesta percepció de pèrdua de poder adquisitiu, el treballador no la té. Per què no la té? Perquè la compensa amb endeutament. Em compro la casa a 40 anys, em compro el cotxe a 7, les vacances les pago al llarg d'un any. Llavors, clar, algú que és propietari d'un pis, almenys sobre les escritures, que es pot canviar el cotxe cada 4 anys, que pot anar amb un todo incluido a Tenerife. Ella situa la classe mitja, no situa la classe obrera. Hi ha un desplaçament molt important. Jo faig un exercici amb els meus alumnes i els pregunto qui es considera de classe alta, qui es considera de classe mitja i qui es considera de classe obrera. Clar, el 90% es consideren de classe mitja. Quan preguntes per què, la seva resposta sempre és perquè puc anar de vacances, perquè els meus pares m'han comprat un cotxe, perquè tinc un mòbil, perquè puc anar a l'acadèmia d'anglès, perquè puc anar al gimnàs. És a dir, es situen en la piràmide social a partir de les pautes de consum. Però ara jo els dic, vosaltres que us heu situat en la piràmide social a partir de les pautes de consum, els vostres pares viuen de vendre exclusivament la seva força de treball o tenen també rentes del capital? Perquè si viuen únicament de vendre la seva força de treball, encara que siguin directors de la Caixa i tinguin un bon sou, però són treballadors. Són treballadors. Ara, si tu em dius que a part de ser director de la Caixa, a Mataró tenen 3 o 4 pisos que reben un lloguer, unes rentes del capital cada mes de 3.000 o 4.000 euros perquè d'això i ho combinen, llavors diríem que això és classe mitja. I si tu tens una empresa que guanyes tants diners que no et poses ni nòmina perquè vius dels dividends i vius únicament del capital, sí que ets renta alta, sí que ets classe alta. Però aquest desplaçament fa que determinats discursos costin d'arribar. I a més, aquests discursos de la dreta que hem vist, ara hi ha hagut unes eleccions al Parlament de Catalunya, es fonamenten sobretot en situar, per exemple, la immigració com una variable que el que fa és fer perdre la condició de pobre. Perquè, clar, entra un per sota. Llavors, clar, aquest és un element. Llavors, com penso jo humilment que ens hem de posar a treballar? En pedagogia, amb més cultura i amb uns referents socials que siguin responsables, que no li diguin a la gent coses que no són realitzables o que si ho fossin, o sigui, un pot pensar el que vulgui, però ha de saber discernir el que és una sobretaula, un sopar a casa, del que després quan un té responsabilitats. Perquè la vida, sota el meu punt de vista, no és ni blanc ni negre, és gris. Llavors, si nosaltres volem 10 escoles bressol, els poders fàctics no en volen cap, i aconseguim 2,
2 és millor que 0. Seguim per aconseguir les 10. Però no podem dir que el món és una merda perquè solament hi ha 2. I que per 2 s'ho fotin... No? Bueno, entendre que el món no és com nosaltres voldríem, sinó que el món ha de ser com nosaltres volem que sigui, però que la realitat és imperiosa i que s'ha de treballar sobre la possibilitat. Jo crec que això és molt necessari posar-ho sobre la taula. Però soc optimista, Soc optimista. Jo crec que, malgrat les circumstàncies actuals, jo penso que hi haurà cada cop més, per exemple, hi ha indicadors que ens donen a veure com, per exemple, la societat actual ja no accepta segons quins preceptes al voltant de la dona, no accepta segons quins preceptes al voltant del medi ambient, no accepta segons quins preceptes en la gestió de lo públic, de lo privat, etc. I, per tant, jo crec que, mica en mica, anirem millorant cap a de fer del món un lloc millor. El que sí que no hem de perdre mai és el sentit de la col·lectivitat. Entendre que sols no ens en sortirem. Que bé, doncs amb aquesta reflexió positiva, que crec que serà el primer cop que ho aconseguim, culpa meva, perquè te'n deixo anar cap a preguntes enfocades a un to una mica pessimista cap al final de l'entrevista, però avui ho hem aconseguit. Si et sembla, ho deixarem aquí. Jo crec que ha sigut superinteressant, hem deixat molt bones reflexions sobre la taula, en aquest cas sobre el portàtil. O sigui que moltes gràcies, Eloi, per haver acceptat d'estar aquí. Un autèntic plaer estar aquí. I a la resta ens veiem en el proper Projectes que Transformen. Fins aviat.